avui la biblioteca arriba amb una cançó contada pels pets. El conte d'avui es titula Bon dia i diu així. A casa, la mare em lleva omplint-me de petons. Hi ha dies que em desperto molt de pressa, però n'hi ha d'altres que tinc molta son i se m'enganxen els llençols. I la mare em va dient, va, vinga, corre, que fem tard. Els grans sempre ho volen fer tot ràpid, fins i tot al matí, quan encara tenen tot el dia per endavant. Al final, amb més presses o més tranquil·lament, sortim per anar a l'escola. És una estona que m'agrada perquè al llarg del camí em trobo els veïns i veig com es lleva el poble. La primera persona que ens saluda cada matí és la vella Montserrat, que desperta el barri a cops d'escombra tot cantant. No canta gaire bé, però sempre entona la mateixa cançó i quan la sento se'm fica al cap i no puc parar de cantar-la durant tot el camí. Bon dia, ningú ha demanat però fa bon dia. Damunt els caps un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. Anar cap a la plaça veiem com les primeres persianes s'obren feixugues badallant. És el primer que obre, és el fruiter, en Lluís. Ell diu que es lleva tant d'hora que quan s'aixeca encara no ha posat els carrers. Qui els treu i els posa als carrers? Després passem per davant del bar, que sempre té les vidreres entelades. De vegades li comprem l'entrepà d'esmorzar. És de fuet, són boníssims. I a dins hi ha una pantalla on la gent veu el futbol enmig d'un gran xivarri. En Felín, el cafeter, és un dels que més s'exalta perquè per ell tot és penal. Dels partits, siguin quins siguin, en parlem durant tots els dies, fins que fan un i acaben l'altre. La conversa es desfà igual que el sucre del tallat. Al bell mig de la plaça, la peixatera i en Joan, el seu marit, escolten a tothom. Encara que tinguin molta feina, van fent que sí amb el cap, mentre riuen i treuen les escates del peix i les espines. I quan passem pel davant, sempre ens criden i ens pregunten si necessitem res. Per allà al voltant sempre hi ha la Consol, amb qui s'ha de tenir molta paciència, perquè t'ho repeteix tot. De vegades no l'entén, perquè quan parla hi vesteix d'una manera tan diferent i estrafolària, però la Consol és divertida. Sempre que coincidim a la peixateria, em somriu i em dona un tros de gel. Jo hi jugo fins que se'm desfà la mà. I el Pedrís, reposant l'avi Josep, no ens deixa perdre cap detall i cada dia que passa per ell és com un regal. Tot un munt d'arrugues i la mare em diu que cada una representa un record de la seva vida. Un dia li preguntaré quants anys té, potser en té 300. Bon dia, ningú ha demanat però fa bon dia. Damunt els caps, un sol ben insolent il·lumina descarat l'espectacle de la gent. I al final del camí hi ha dies que em semblen llargs i d'altres se'n fan curts. Arribem a l'escola. La mare m'abraça i em diu que m'ho passi bé, mentre els meus companys m'esperen per entrar. De vegades em sap greu quan la mare marxa i em poso una mica trist, però a l'escola sempre em diverteixo perquè fem un munt de coses. El meu poble no és perfecte. Els pares de vegades es queixen que els carrers del poble fan pudor, de pixum de gat. I a la plaça, quan ens posem a jugar a pilota, hi ha veïnes que ens critiquen, perquè diuen que cridem massa. Però tot això m'és igual. Aquí és on tinc els meus amics i la gent que estimo. I a més, sabeu què? Avui fa bon dia. I conte contat, conte acabat. Adeu!